L'Ajuntament de Terrassa ha explicat a l'Smart City World Congress 2018 la seva experiència incorporant la gestió resilient al funcionament dels serveis públics i a la resta d'acció municipal. Maria Vicenta Villar, cap de Protecció Civil de Terrassa, ha explicat en què consisteix ser resilient. Una ciutat resilient es considera que és capaç de preveure els riscos, que és capaç de valorar els impactes, prendre part en els impactes, resoldre'ls, actuar en el moment de la crisi, recuperar-se i després aprendre, o sigui, aplicar aquest coneixement en un nou episodi. Al final, ser resilient significa ser una mica més fort, estar una mica més preparat davant de qualsevol situació, de qualsevol impacte que puguem tenir a la ciutat. Terrassa ha construït el seu sistema de resiliència urbana a través d'una comunicació constant entre els diferents actors d'una manera transversal. La idea és que tothom ha d'estar connectat, que tothom estigui informat i sàpiga com pot participar. Entenent la ciutat com a element viu, la seva supervivència es basarà en la resiliència dels serveis. Són un vector cap a les ciutats intel·ligents, tal com explica la cap de Protecció Civil de Terrassa. Quan més resilients siguem, quan més informació en tinguem de què passaria en un cas hipotètic, menys vulnerables serem. A Terrassa es va fer en primer lloc un estudi exhaustiu que tenia com a objectiu entendre com la resiliència podia afavorir la ciutat. Així, es van analitzar 28 serveis i 246 infraestructures i es va veure principalment que socialitzar aquesta informació amb tots els serveis enfortia la ciutat. El següent pas passava per crear una comunitat de resiliència. Es va crear una comunitat de resiliència. Es van estructurar els serveis amb les seves infraestructures relacionades, es van identificar els responders, els serveis que han de donar resposta davant d'una emergència, es van analitzar les interdependències i les redundàncies entre els serveis i també es van analitzar els riscos, els impactes, què ens podria passar. Utilitzant la metodologia HASUR, es van fer unes trobades de seguiment i un taller per consolidar la informació, validar les interdependències i saber els projectes de millora que es podien desenvolupar per establir un ecosistema de seguretat i de resiliència dels serveis urbans. El pla terrassenc inclou també la creació d'una oficina de resiliència amb el seu corresponent cap i les següents funcions bàsiques en cas d'emergència. Aquesta persona ha de saber què passarà, ha de saber quins serveis quedaran afectats, quanta estona estaran afectats i, a més, de quina manera es recuperaran. Val? Això és molt important perquè, a més, haurà de ser una figura que assessori a la màxima autoritat local, que és l'alcalde, davant d'una emergència. Seguint aquesta línia i per fomentar la transparència, el següent pas passa per informar de cada acció que es desenvolupi. Per l'Ajuntament és primordial explicar quina acció es desenvoluparà, la seva durada, de quina manera es treballa o el seu cost. Tot això amb l'objectiu d'obtenir la confiança de la població i que aquesta entengui que es treballa per un bé comú. La darrera fase, i amb els resultats en mà, és el moment de l'avaluació. Aquí ja sabríem definir quins són els serveis crítics que hem de tenir, diguéssim, més cura a l'hora de saber, de planificar els escenaris. Aplicant aquest sistema s'ajuda a crear el que es coneix com efectes en cascada. Si falla l'aigua, una cosa que ens va sorprendre, no ho havíem pensat, al cap de 3 dies de fallida de l'aigua, del transport d'aigua, del subministrament, els autobusos no podrien funcionar perquè estarien bruts i no podrien ser utilitzats per la població. Són efectes que s'entenen quan es simulen i quan vas veient de quina manera una cosa afecta l'altra. Tota aquesta informació obtinguda genera un mapa amb les interrelacions existents. Una informació molt valuosa que permet que Terrassa sigui un clar exemple de resiliència urbana.